Molt de públic al Teatre Serrano durant l'acte de presentació de la llista del bloc per a les eleccions del pròxim mes de maig. L'acte va comptar també amb la música de Pep Gimeno Botifarra. Amb un vídeo mostraren tot allò que Canal 9 n'ofereix als seus informatius. Vostè és un traïdor als interessos del poble valencià. Vostè ha traicionat els interessos estratègics del poble valencià. El bloc presentava divendres els 25 components de la llista electoral, una cita on no va faltar el secretari general del bloc, Enric Morera. Des del Bloc Verd s'han valorat l'acte de presentació de la llista. Estem contents per dues vessants, no? Per la quantitat de gent que va haver, però sobretot perquè aquesta gent ens va demostrar un caliu i una valoració al nostre treball i al treball de defensa del que volem. No? Nosaltres en aquest acte el que vam demanar és, vull dir, a la gent que aquesta ciutat necessita un canvi urgent i un canvi que ha de passar per l'implicació de tots i cadascun de ciutadans, no sols per la gent que ens presentem en una candidatura. La creació de llocs de treball encapçala la llista d'assumptes primordials del Bloc Verds per a la pròxima legislatura.